Clara. Se'm sent? Sí? Soc del Consell de Joventut de Badalona, no sé si ho coneixeu. El Consell de Joventut som una xarxa d'entitats i a totes les entitats juvenils que us podeu imaginar, des de totes les joventuts polítiques, les tenim totes, tots els esplais i casals de joves que us podeu imaginar, entitats culturals, esportives, el que vulgueu. Es va crear fa 30 anys, va desaparèixer pel mig, va tornar a fundar i tal, però fa 30 anys que existeix a la ciutat. I som independents tant políticament, econòmicament i totes les independències que vulgueu de l'Ajuntament. Per no dir que no rebem ni un duro, però bueno, ens autogestionem i això funciona. Us he vingut avui a parlar aquí per diversos problemes que tenim l'Ajuntament, potser com tothom, però l'últim i el que està fent molt de ressò ara per les xarxes socials és el tema de Cal Xiringo. No sé si heu sentit a parlar, si heu vist coses pel Twitter, per allà... Bé, us expliquem. Hi ha una reivindicació molt antiga, com a xarxa d'entitats, que era participar a les festes de maig. Igual que la mateixa reivindicació que faria la festa major alternativa, però a un nivell més de... Nosaltres demanàvem fer la barra dels concerts, com una manera també de fer xarxa entre nosaltres, de passar-nos-ho bé allà i d'organitzar-ho tots, les reunions prèvies, de pensar que... Bueno, és igual. Això. I la reivindicació era fer les barres d'aquesta ciutat. I fa 3 anys es va aconseguir. I estàvem fent les barres dels concerts de Cal Xiringo, que són els que es fan, els concerts de les festes de maig, que es fan el dia 10, allà de l'Aventura d'Encarits. Es feia 3 anys que els fèiem. Total. Aquest any, un mes o així abans de les barres, no se'ns havia dit res, i vam trucar diverses vegades, hem estat parlant amb les diferents regidories, perquè sempre se't passen d'una a l'altra, no? Ara això és cultura, no, ara això és joventut, això és via pública, etc. Total, que sí, que se'ns va dir que sí, que cap problema, vam començar a fer reunions, vam estar demanant per fer els serveis que ens havien de portar, vam estar fent els torns, totes aquestes reunions de coordinació que es fan abans de fer una barra. I quan va arribar el moment, que era aquest dilluns mateix, que les barres són demà és dia 10, dia de festa de dimoni, se'ns va dir que no, que ningú ens havia dit mai que sí i que no ho fèiem. Clar, nosaltres primer de tot ens vam quedar bastant sorpresos. Fa uns dies que ens diuen que sí i primer ens va dir que no. I després ens va dir que no. Però el tema és que, a més van trigar. O sigui, fins que no vam insistir, vam estar tocant les diferents regidories i vam estar tocant els nassos, no se'ns va dir realment què passava. Total, que vam convocar una reunió d'urgència, així en plan d'una hora cap a 2 o 3 hores més tard, i van aparèixer moltíssimes entitats. Va ser brutal, o sigui, com a secretariat estàvem supercontents de que les entitats responguessin així de pressa quan s'havien emprenyat amb el tema de que era una cosa que s'ho sentien molt seu, no? Realment això, jo li vull donar les gràcies a totes les entitats. Doncs això. I vam decidir que ens plantàvem el dia següent a parlar amb l'Ajuntament a veure què passava. I així ho vam fer, vam anar a parlar amb l'Ajuntament i vam estar anant a totes les regidories que estaven implicades i suposo que una mica els vam dir espantar, no? Entre tot el show que es va muntar a les xarxes socials i gent apareixent a les 9 del matí allà a dir què passava. Suposo que una mica es van espantar i ens van demanar de reunir-nos aquella mateixa tarda. I ens van oferir una proposta, una espècie de contraproposta molt... Bueno, sí, la proposta que ens oferien, us explicaré, és que el 50% de les barres, el benefici, diguéssim, se'l quedés l'Ajuntament per una espècie d'empresa que tenen que és Badalona Cultura o alguna així, sí, que gestiona el tema de festes de maig, i l'altra meitat pels joves. Però això partint-nos també voluntaris de Badalona. És a dir, que en veritat, si fes la meitat de la meitat, ens estaríem quedant un 25% del que ja ens quedàvem. Si les entitats d'això hi en treien com una merdeta per cada entitat, imagineu-vos si retallem la meitat de la meitat. Òbviament. Però això, o sigui, no com a primer motiu. El primer motiu és que l'Ajuntament, des de principi, s'hauria d'haver posat a parlar amb nosaltres com cada any, hauria de fer les coses una mica més transparents i participatives. O sigui, com que tampoc és el model de festa ni de participació que com a joves i com a xarxa d'entitats volem demostrar, òbviament li vam dir que no, que aquesta no era la manera de fer les coses en l'Ajuntament. Per tant, em sap greu dir-vos que aquest any no farem les barres joves de la ciutat, sinó que estarem queixant-nos des de... Sí. D'això, estarem queixant-nos
que no es fa. Va, i si vols ho menciono o si vols explicar-ho tu. I el mateix li ha passat al Casal de Cuba. És a dir, quan vam anar a aquella mateixa tarda que ens havien convocat, com que sempre havíem fet les barres junts des que nosaltres ens vam incorporar, vam dir doncs, que vingui el Casal de Cuba també amb nosaltres. I directament se'ls va fer gairebé fora de la reunió, però amb unes males maneres que jo pensava que com podia ser de l'administració que estigués parlant així. Però, bueno, increïble, era increïble. I suposo que ells, o sigui, el comunicat està inclòs amb ells i tal, però suposo que ells també faran una reivindicació, fa 10 anys que fem les barres, com pot ser que l'Ajuntament d'un dia per l'altre, suposo perquè no li interessa que es participi en una festa, ens treguin les barres per aquí. No sé si teniu alguna pregunta respecte a això. La barra l'esponsoritza una cervesa, em sembla que és Sant Miguel, i llavors el que faran serà que van decidir directament que la portaven voluntaris a Badalona, perquè depenen directament de via pública, del regidor que ho porta. No hem portat els voluntaris a Badalona, però... Clar, són mà d'obra. Ara mateix els voluntaris són mà d'obra. Sí. Hauríem. Una mica l'excusa que han donat és que Voluntaris té un projecte, no?, que Sí, si voleu... Sí, això mateix. O sigui, nosaltres hem estat demanant quins criteris s'havien fet per adjudicar una barra, no? A part de que ho vaig demanar i em van contestar amb unes males maneres increïbles, però que quasi em tracten de nena tonta, calla. Voluntaris de Badalona diuen que té un projecte social molt implicat, que és el Banc dels Aliments, i que clar, que això és el prioritari més important per la ciutat i que les entitats han de saber quina feina fem, que no queda gaire clar el que estiguem fent, que ells tenen allà damunt un totxo resum de què han fet els voluntaris durant aquest any passat o el que sigui en plan memòria i que les entitats han de saber què fem. I això demostra la confiança que té, si no només via pública o cultura, si les regidories haurien de parlar entre elles, joventut. Quina mena de propaganda està fent dels joves i de les entitats juvenils de Badalona. Hi ha planificat alguna acció per demà aquí? Vale, sí, us explico les accions. Gràcies. A veure, demà volem que tothom se n'assabenti del que està passant. Llavors, el que farem serà al moment del dimoni, just abans, quan comença a arribar a les colles i tot això, hi haurà molta gent, suposo que veureu ple de joves, amb pancartes, amb diferents lemes, i aniran repartint octavetes, com per fer difusió i que la gent que va, la família amb les criatures, els joves que van a veure el dimoni, que s'assabentin de què està passant. I farem exactament el mateix en els concerts, estarem repartint octavetes, podem explicar en persona si fa falta la gent d'això. Fins i tot ha sortit una campanya per Facebook de gent que se n'ha assabentat i que ha fet un esdeveniment que incita a no comprar a les barres de l'Ajuntament, a fer boicot. I hi ha més de 500 persones al grup i més de 5.000 convidades, vull dir que com la ciutadania se n'enteri pot ser molt divertit. És més del doble de persones que aniran a fer boicot que no que assistiran al concert. L'esdeveniment del concert hi ha menys gent. Llavors vindran menys gent a consumir a les barres que gent a ir al concert. Està bé. Sí, que si parleu amb gent que anem al concert, si vindreu a la cremada del dimoni, el que sigui, ens ajudeu a fer difusió. El més important és que sàpiga que la voluntat de participar i de participar de l'Ajuntament és nul·la.